secretària de família, la senyora Joana López. I hem pogut mobilitzar gent, hem pogut mobilitzar recursos, hem pogut posar diners, no solament del contribuent, sinó de moltes, moltes i moltes persones interessades en que els tractaments que tenim avui siguin els que són. Però sí que eh, és evident que tenim un repte davant d'una comunitat la més afectada per la SIDA, per una comunitat que ha demostrat que és altament responsable amb les mesures de prevenció que tenen a la base en aquests moments, altament responsable malgrat que continuem tenint infeccions, però insisteixo, altament responsable. I crec que sent altament responsable eh, ha arribat el moment que nosaltres contemplem formalment, eh, com hem parlat eh, durant els últims mesos, contemplem formalment aquest pla únic, unívoc, en la direcció d'actuar exclusivament eh, sense deixar els altres, però amb un focus singular i precís amb els homes que tenen sexe amb homes. Crec que des del punt de vista epidemiològic ningú ho pot discutir. Crec que des del punt de vista social ningú ho pot discutir i crec que des del punt bon de vista científic haurem de seure els científics a la taula perquè s'oguin aquells que valin i ens donguin el suport amb l'evidència que les profilaxis de les que parlàvem, que no parlo del preservatiu, òbviament, són eficaces, ens donen el resultat esperat. Per tant, en el pla interdemarcional de la SIDA, que s'està treballant en aquests moments, 2015-2020, hi haurà específicament, hi específicament, insisteixo, un grup que s'adreci a el que és totes, tot i cada un dels problemes derivats de la infecció, derivats de l'evitar la, de la vital infecció i derivats de les conseqüències de la infecció, també les socials, ens comprometem que en el pla interdepartamental tindrem un pla específic, tal com hem anat treballant aquests dies i aquests, eh, i aquests últims mesos, un pla específic perquè des del punt de vista epidemiològic, òbviament, és així, no pot ser d'una altra manera. Sé sí que això, sabeu molt bé, que a uns altres no els contentarà prou, però jo crec que hem de ser tots prou eh, generosos, hem de ser tots prou eh, grans eh, de mires en aquest país en aquests moments per veure que un col·lectiu que és el més castigat per aquesta epidèmia requereix, ja que és el més castigat, una visió singular